Meravelles, com este abric de pedra formen part de la ruta que està fent el grup de senderisme del Col·legi d'Infermeria de Castelló a la comarca dels Serrans, concretament a Xulilla. Seguiu-nos i descobriu esta meravella natural. Sens dubte, aquesta dura ruta de senderisme amb prop de 20 km de recorregut ha sigut una de les experiències més gratificants que hem pogut tenir els membres de Sendecoex per a finalitzar 2013. Això sí, malgrat el fred que regnava a Xulilla a les 9 del matí, no ens hem privat del nostre capritx habitual, un cafè calent, abans d'iniciar la marxa cap a aquesta nova aventura pels Serrans. Passem la llum. L'eixida del poble pels seus carrers emblanquinats s'ha transformat molt pront en un recorregut per un paisatge de pedra i aigua impressionant. La ruta ens ha portat en primer lloc cap a la llera del riu Túria, que per aquesta zona passa tancat entre parets de pedra de més de 100 metres d'altura. El camí, tallat en la roca, ens ha dut cap a la primera sorpresa, una canal de distribució d'aigües que ja ha permès als senderistes fer les primeres fotografies d'esta ruta per Xulilla. L'anomenat Charco Azul ha sigut el següent espai per descobrir. Una zona del riu que queda embalsada durant uns metres i que ens deixa per a la vista este espectacular lloc d'aigua i pedra. Antigament encara es podia sortejar per lateral mitjançant una passarel·la de fusta, però avui és aconsellable no pujar-se perquè està en mal estat. Nosaltres hem continuat fent la ruta circular que ens anava a dur de nou en direcció a Xulilla per l'altre costat del riu Túria. Este tram, amb pistes amples i fàcils, és idoni per a fer en família, ja que et porta de tornada al poble en un trajecte de menys de 4 quilòmetres. És el moment de gaudir del paisatge de tardor i del riu, que és dels més bonics que tenim a la Comunitat Valenciana. Roberto Jordà, guia d'esta ruta, ens indica al mapa el trajecte que encara ens queda per fer. Estem així, a este punt. Ara anem on anem, a la Cova del Gollizno, Cova del Tesoro, rodarem per el Frailecillo, i baixarem al PR oficial i anirem a la zona de les pintures rupestres. Ahí pararem, farem la parada i després rodarem per darrere per anar a buscar l'embalse. I després tornarem per dins de l'altra barranca per dalt de les urces. La Cova del Gollizno i la del Tresor són dos dels punts que cap senderista deu deixar de visitar. El trajecte a la primera és relativament fàcil i ens sorprèn amb esta meravella, un abric de pedra de quasi 100 metres de llarg on hem compartit un moment amb altres senderistes i amb la música. La marxa cap a la Cova del Tresor és ben diferent del camí que hem fet fins a aquest moment. Una escalada per les goles de pedra ha fet que els senderistes posen a prova l'agilitat i les forces. Tot i això, l'ambient no podia ser més alegre, ja que l'objectiu es trobava cada cop més a prop. Ja estamos esperando la cola, l'inferno. Que ja som bona colla, no fa, per a trobar la joia, la joia. Al Frailecillo, una mola de pedra amb unes vistes fenomenals sobre Xulilla, ha sigut el moment de parar i admirar el paisatge i esforçar perquè les forces ja començaven a baixar. Cal que anime en carrer i en plaça els nostres llocs, les cançons i les danses, les cançons i les danses. La veritat que és una zona molt bonica, malgrat que dient que anava a fer molt de fred, tampoc és que fas un fred massa exagerat, l'oratge pues, per això està bé i tal, i molt bonica la zona, vull dir, és una zona molt a
agreste de l'interior de València. Jo ja havia estat i bueno, és garantia de gaudi segur. El següent destí de la ruta han sigut les pintures rupestres. El camí cap a elles ens ha deixat veure el meravellós paisatge de muntanya dels Serrans. Divertícia a la fresca. Bona nit! Bons amics, bona nit! Les pintures que trobem amagades dins d'un barranc de difícil accés són un exemple d'art llevantí de molt bon nivell. Tot i que el pas dels segles ha fet malbé algunes pintures, les que queden a la vista dels visitants es recorden que sí, milers d'anys ja vivien els nostres avantpassats. La tornada cap a Sevilla, donant la volta a les muntanyes que hi ha davant del poble en direcció a l'embassament de l'Origuilla, ha sigut una marxa llarga que s'ha fet més dura del que pensàvem els senderistes degut al mal oratge i al vent. Este recorregut a tan sols 3 quilòmetres del poble i un plat calent és, sens dubte, un dels més impressionants que pot recórrer un senderista a la Comunitat Valenciana. El riu Túria, serpentejant entre canons de pedra, ens deixa recórrer-lo saltant d'una vora a l'altra, un espectacle que tots vam disfrutar com a xiquets. Precioso, muy pintoresco, encantador. ¿Verdad que está todo de las casitas así como pegaditas en la ladera de la montaña? Nos ha encantado y además las calles están súper iluminadas. Todo encantador. Y el paisaje, bueno, yo creo que lo podéis vosotros ver. Encantado. El aire, el olorcito. Hace un día estupendo, por lo menos esta excursión, porque si llega a hacer sol... Morimos con el intento. Passem la llum. La fi de la ruta, deixant estos canons a la fresca. De Túria darrere nostre, ens ha portat cap a Xulilla, fer-nos un tram de carretera. Que serà una gran festa. Per a recuperar-nos després d'uns 20 quilòmetres de marxa, que sempre als nostres peus, que ja demanaven una treva, ens han sabut a poc. Casualment,